l'hotel Gran Palace Experience de la Pineda es convertia per tercer any consecutiu en l'epicentre del pàdel tarragoní. Prop de 500 assistents, una xifra rècord, es citaven en una nit on la Diada del Pàdel de Tarragona aplegava tota la comunitat pedalera amb una catifa vermella d'excepció i una atmosfera i un ambient increïbles en un entorn inigualable. Abans d'obrir-se les portes d'una magnífica i engalanada sala, els assistents van poder immortalitzar la seva presència a l'acte amb el fotocall situat a l'entrada de l'hotel Gran Palace Experience, acompanyant el moment amb un molt bon aperitiu mediterrani. La diversió a les taules va ser la gran protagonista de la nit, conjuntament amb la recollida de trofeus del Màster Provincial i de la Lliga Catalana 2018. Pere Hernández, president de la Federació Catalana de Pàdel, i Òscar Peris, delegat del Govern de la Generalitat de Catalunya-Tarragona, van fer els parlaments d'un esdeveniment que també va servir per reconèixer els jugadors i clubs destacats pels títols aconseguits l'any passat en categoria absoluta i de menors de Catalunya. He vist el que seria el món del pàdel doncs, aquí a Tarragona, força actiu, força animat, molt implicat. La diversitat de clubs, d'entitats que havien sigut presents aquí, doncs, realment fa goig i ens sentim orgullosos ja no tan sols de tenir un teixit associatiu i esportiu d'aquest nivell, sinó la implicació de fins a 500 persones assistents en aquest sopar. Per tant, per nosaltres i com a govern, no, doncs, ens orgulleix que ja sigui aquesta implicació en el món de l'esport i això ens satisfà bastant. Bé, jo crec que encara té bastant de recorregut, és un esport que ja s'ha consolidat, hi ha un nivell de llicències força alt a nivell federatiu i sobretot el nivell també que va agafant, no? Puja un jovent molt potent, tant en femení com en masculí, per tant això també aquí a la demarcació ens enorgulleix. Una satisfacció gran, una il·lusió completa, hem viscut una altra nit sensacional al pàdel tarragoní, una nit de rècord, hem tingut 500 persones sopant amb un ambient divertit, entranyable, una mica el que és el pàdel a Tarragona, no? Hem viscut un ambient d'implicació, de bon ambient. El que passa a les pistes de Tarragona és el que ha passat avui en aquest sopar. Jo recordo que fa 4 o 5 anys a la Diada de Tarragona érem 130, 140 i això ha anat creixent d'una manera exponencial fins avui que hem estat 500 persones. No ho pensava, sí que anàvem veient que anàvem creixent molt i pensàvem que, bueno, que potser algun dia arribaríem a tenir una diada i una celebració com la d'avui, però això mai ho saps. Jo crec que el factor clau i la competició clau és la Lliga Catalana. Penseu que a Tarragona hi ha més de 3.500 llicències, 46 clubs, i d'aquests clubs 43 juguen la Lliga Catalana i dels 3.500 federats 3.300 juguen la Lliga Catalana. Per tant, quan és una festa que majoritàriament els premis que es reparteixen són d'aquesta competició, això és el que explica que hi hagi aquesta afluència de gent i aquest bon ambient. És una competició que mou, doncs, com he dit, 3.300 jugadors i això és una xifra realment espectacular. El sorteig de regal de patrocinadors i col·laboradors i la posterior festa van cloure una diada de pàdel de Tarragona que va deixar empremta, una diada referent i de rècord.